La Pilar i la Maria són dues de les responsables del projecte de la Borsa d'Horts. Elles comparteixen un hort i estan molt satisfetes de la participació rebuda a la proposta i de l'èxit de l'intercanvi. Borsa d'Horts de Cardedeu va ser una iniciativa de tot un grup de gent que estem intentant a recuperar els horts de Cardedeu, que veiem que estan cultivats de vegades per gent molt gran i que de vegades la gent quan es posa malalta doncs els abandona, i teníem ganes de que es recuperin els horts. Per altra vegada, amb el curs i la gent bastant més jove que està interessada, doncs s'ha produït com una mena d'oferta i demanda molt interessant. La Pilar va ser l'encarregada de fer arribar la idea al president del casal de la gent gran, qui també dona suport al projecte i proporciona el punt de trobada, el mateix casal. I es va venir a proposar això si ens semblava, si fos interessant per aquí, doncs que és una cosa més aviat de cara a la gent gran. No hem de jugar sols al dòmino, la gent gran. També hem de fer altres coses. I una de les coses que va fer va ser aquesta, ens semblava que això de cuidar els horts aniria bé. El projecte de la Borsa d'Horts, a part de fer de vincle entre persones que tinguin interès en aprofitar i cultivar horts que actualment són erms però propietat d'altres persones, també ha anat oferint xerrades. A més, també permet intercanviar eines, planters o llavors. És per això que des del febrer s'han obert inscripcions per fer cursos d'horticultura i conèixer millor les tècniques en aquest sector.